El granollerí Carlos Viver, seleccionador espanyol femení d'handbol, ha signat amb el Ràpid Bucaresti romanès fins a finals de temporada. El tècnic compaginarà les seves funcions de seleccionador amb la feina a la banqueta de l'equip de Bucarest, amb l'objectiu clar de salvar l'equip del descens. Viver viurà aquest repte acompanyat a la banqueta pel seu segon, el fins ara segon entrenador del Freiking Balomano Granollers, David Ginesta. El també granollerí deixa el primer equip del Balomano Granollers per viure una experiència nova en una lliga competitiva i amb noves perspectives de futur. Una baixa important per l'equip d'Antonio Rama, que s'ha mostrat feliç per l'oportunitat que viurà Ginesta, però conscient que perd un bon aliat a l'hora de treballar i preparar els partits. De moment, el club encara no ha fet oficial el nom del que ha de ser el seu substitut com a segon entrenador a la banqueta del Freiking Balomano Granollers. Carlos Viver i David Ginesta ja són a Romania, on aquesta mateixa setmana s'han fet càrrec ja del seu nou equip. A l'horitzó, el debut del proper dimecres a la Lliga, on a dia d'avui el Ràpid Bucaresti és penúltim amb 5 derrotes i només 2 empats. Per endavant, tota una temporada per revertir aquesta situació i aconseguir la permanència.